A la part assistencial de l'estat de situació hem recollit dos aspectes claus a aquesta síntesi. És una, dels rols de l'hospital, vist des del punt de vista assistencial, quin està més proper de la sostenibilitat. Llavors, el missatge és molt clar i molt ferm. La qualitat i la seguretat del pacient. A nivell de tècniques instrumentals que donen suport a la sostenibilitat, les tècniques més esteses són el e-health, història clínica electrònica i el telediagnòstic. No tant la monitorització dels tractaments, que això es dona més en hospitals de referència i d'alta tecnologia, i es considera, per part assistencial, que pot ser la part de riscos laborals o reinserció dels pacients, que és una mica més llunyana del que és el rol de l'hospital en la part de la sostenibilitat. Aquesta és la pregunta i el percentatge i la priorització que han donat els directors assistencials al rol que ha de desenvolupar l'hospital en relació a la sostenibilitat. Bàsicament, seguretat del pacient, que és qualitat, i educació per a la salut. A nivell de tecnologies, tot allò que suposa una millor, com s'ha dit a la introducció, una millor connectivitat, un coneixement millor del malalt, una coordinació entre nivells. Tota la part de tecnologia està molt desenvolupada als hospitals, sobretot per història clínica i telediagnòstic, i després la resta s'està treballant i de manera diferent a nivell d'hospitals generals d'alta tecnologia, però la línia està marcada, s'està treballant i jo crec que això és un repte a futur clarament identificat. Consums i energies. Aquest apartat és resposta bàsicament dels directors de serveis generals dels hospitals i com més percentatge de coincidències s'estan fent plans específics de reducció de consums d'energies, s'estan fent estratègies de formació i sensibilització als professionals i tothom té plans de manteniment, ja siguin preventius o de contingència. L'abordatge d'un pla de sostenibilitat de manera integral a l'hospital encara no tothom ho té present com una cosa immediata, però potser és més a futur. Tota la part d'energia solar i tèrmica, fotovoltaica, queden molt a baix en quant a la coincidència, en quant a opinar que aquestes mesures o tècniques s'han de desenvolupar ara mateix. La pregunta i les seves respostes estan aquí. Plan de sostenibilitat, tan sols un 13% dels hospitals de manera integral ho han desenvolupat, tot i que hi ha un 27% que diuen que treballaran aquest any vinent en aquest sentit. En canvi, tota la part de reducció de consums està clarament treballada, més o menys a tot arreu, tot i que encara es vol profunditzar i continuar treballant en aquest sentit. Logística i compres. Majoritàriament, els hospitals han desenvolupat mesures d'eficiència operativa, de gestió de magatzems, de petitoris electrònics, de comunicació amb proveïdors, de gestions logístiques i de residus. Si bé a nivell de residus, un dels problemes que s'identifica en l'enquesta és la formació de personal, sobretot a la part assistencial per la segregació. No vol dir que no és fàcil. Hi ha criteris de sostenibilitat per a la compra de béns i serveis al voltant d'un 55% dels hospitals i prop al 60% dels centres tenen comissions on participa en la part assistencial en la presa de decisions per la compra de serveis i béns. Tot i això, les clàusules ambientals als concursos públics no estan molt incloses, al voltant d'un 20% dels centres declaren que això es fa i, per exemple, un detall, el tema de negociació d'embalatges a mesura en funció dels serveis mèdics, per exemple, no és una mesura que estigui implantada a tot arreu.